alguns de vosaltres potser fa un parell d'anys vau venir amb una xerrada que vam fer, que vaig donar jo mateixa, però avui canviem una mica la temàtica, malgrat són molt agosarats aquí d'èxit, i jo havia donat el títol Pèrdues, guanys i dols, des del realisme i l'acceptació, i ells, amb molt bon criteri, s'ha de dir, m'agraden molt, han posat aprendre a convertir en guanys les pèrdues i els dols. Això és un màrqueting extraordinari, però és molt difícil de fer. Veurem com ens en sortim, perquè la Marta ho ha insinuat ara, però és clar, les situacions són les que són, vosaltres cada dia teniu situacions, algunes molt dures, d'altres dures, d'altres més normals o més habituals o més controlables, però allò és el que és i els fets són tossudament realistes. El que sí que podem canviar, i això és el que intentarem avui, donar pistes i eines i recursos, encara que malgrat mai trobarem les receptes adients, perquè això no és un taller de cuina, on direm ara es fa el pastís així, ara es fa la cara així, però sí que podem donar orientacions, si no vosaltres no hauríeu vingut, i em sembla que no valdria la pena cap esforç dels que estem fent des de la facultat, des del grup d'ètica, etc., per intentar millorar tot el que puguem millorar. I aquesta millora passa substancialment, i ho direm al llarg de l'estona que parlaré jo, que no serà tota l'estona, sinó que el programa o la idea que jo tinc, aviam si us sembla correcte, seria fer un marc teòric, una exposició per part meva, amb algunes pinzellades molt breus amb una pissarra, després arribar tancant tot aquest procés, que passaríem per un marc teòric general, tipus de pèrdues, guanys possibles, també una miqueta podem parlar de les pors, dels valors ètics, que seria el gran camí per arribar a construir i a canviar aquestes pèrdues en la mesura que puguem, en guanys, arribar als dols i després fer una última part de col·loqui amb vosaltres, que pot ser de mitja hora, tres quarts, depèn del que doni de si, amb algun exercici pràctic individual que jo l'he portat, que el faria vosaltres, després qui volgués el comentaria, i si no, doncs ens quedem amb la dinàmica vostra de consultar, de preguntar, i no passa absolutament res. És a dir, que podem fer-ho de les dues maneres. Jo us voldria començar donant un marc teòric, perquè després, a partir d'aquest, vosaltres el critiqueu, el valoreu, el modifiqueu, etc. Hi ha una cita d'Albert Camus, que ara que celebrem el seu aniversari i que a la premsa també tenim en Martí Pol, evidentment, però m'ha semblat adient posar-la aquí, dir-vos-la, perquè té molt a veure amb la vostra feina. Tant si ja la feu, com si sou estudiants, com si esteu a treball social, en psicologia, o en indrets al voltant, infants, gent gran, persones immigrants, que tenen contínuament pèrdues, com tenim tots, però és clar, hi ha graus de pèrdues. I potser nosaltres, en segons quins camps, en tenim moltes menys que els vostres usuaris. Diu així Albert Camus, no caminis davant meu, potser no et segueixi. No caminis darrere meu, potser no et guiï. Camina al meu costat i sigues senzillament el meu amic. En comptes d'amic podríem posar company, orientador, etc. El que vulgueu. La cita és així. No caminis davant meu, potser no et segueixi. No caminis darrere meu, potser no et guiï. Camina al meu costat i sigues senzillament el meu amic. Doncs bé, comencem per les pèrdues, que seria la primera part del títol. Jo us diria que els infants, n'hi ha un concretament que jo conec molt bé, perquè és un nen meu, que quan encara no tenia 5 anys advertia molt seriós que si perdia quan jugava ploraria, però ho deia per endavant. I aleshores, per exemple, quan jugava amb mi algun joc de taula o alguna cosa, em deia, és millor que perdis tu, àvia, perquè tu no plores. I aleshores, doncs, anirem bé. Vam dir, deixa'm guanyar. El fet de perdre ens costa fins i tot als grans, no diem als infants,
un infant més gran li deia a aquest de 5 anys, escolta, no sempre es guanya, no vulguis guanyar sempre i per això no has de plorar, et sabrà greu però no has de plorar. Però confesso que a part de perdre algun quilo, com deia la Mafalda, que és l'única cosa que a vegades ens agrada i ens va bé i ens convé, etc., no ens agrada encaixar pèrdues, no ens agrada. I com més anys fem, ja en tinc uns quants, més pèrdues hem anat encaixant. Però, diem-ho tot, també estem encaixant, guanyant més coses. I això a vegades ens costa de veure i ho hem de tenir en compte. Si us preguntés a vosaltres l'antònim de perdre, de la paraula perdre, la resposta general, no diré massiva, però general, seria això que estic dient jo ara, guanyar. Però si seguim investigant en la pregunta, hi ha una segona opció, que és la paraula trobar, que no és exactament el mateix, i que a vegades la deixem una mica al marge. Trobar o retrobar allò que hem perdut, que no és exactament el mateix que guanyar. I això encaixa bastant amb el que nosaltres tenim entre mans. Jo des d'un àmbit, vosaltres des d'un altre, cadascú de vosaltres diferent. Els infants, els nens, els joves també, sobretot els adolescents, preadolescents i adolescents, encara no saben, ho saben, però no s'ho creuen, que les experiències de pèrdua són inevitables per a tots els éssers humans. I fins i tot podríem dir per tots els éssers vius que tenen un mínim, els mamífers i els que coneixem una mica. Aquí entraríem en el camp de l'etologia i la biologia que jo, i la zoologia que jo desconec, per tant, si algú en sap, també hi podríem incloure algun tipus d'animals. Però ens centrem en les persones. Algunes pèrdues són físiques, són molt tangibles, es veuen, salten a la vista, que diria aquell, no? Mentre que altres són pèrdues psicològiques i més intangibles, més difícils de detectar, i també en podríem dir algunes són simbòliques, difícils, difícils de veure. En general sabem molt bé, i això vosaltres ho sabeu, jo diria que més bé que jo des de la pràctica, molt millor, que tota pèrdua física comporta alguna pèrdua psicològica. Les pèrdues físiques rarament exclueixen, no podem dir mai sempre, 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 però sí que podem dir rarament, no comporten, és a dir, les pèrdues físiques comporten normalment pèrdues psicològiques. En canvi, no totes les pèrdues psicològiques comporten pèrdues físiques. Aquesta diferència és important perquè des de la vessant subjectiva la pèrdua suposa el deixar de tenir, el deixar de posseir o el deixar de dominar una cosa, quelcom valorat, que abans teníem, o bé també esperar quelcom que desitgem no ens arriba. Això també pot ser una pèrdua a l'horitzó, una cosa que jo vull assolir i que no m'arriba. I aleshores la vaig vivint com a pèrdua, encara que de fet no he perdut res. Però, esclar, és aquell que també plora, entre cometes, per allò que desitjaria tenir i mai no ha tingut i possiblement mai no tindrà. Aquesta persona és una persona insatisfeta que viu constantment en la pèrdua. Evidentment, això no és un objectiu a seguir, però l'hem de constatar. També és veritat que pot ser una valoració conscient o inconscient i basada en un conjunt. Les pèrdues les valorem des d'un punt de vista racional, emocional, sociocultural, i la pròpia valoració, moltes vegades, de com nosaltres percebem les nostres pròpies pèrdues, ens posa en acció per aconseguir allò que desitgem perquè ho valorem. Si no ho valoréssim, no ho desitjaríem. Només desitgem allò que valorem i només perdem i sentim la pèrdua de les coses, de les persones, dels fets, de les situacions que valorem, que considerem com a vàlides. Si no,
no ens importen, ens és igual, ens rellisquen o ens converteixen o ens deixen indiferents. La nostra, entre cometes, això és molt discutible, privilegiada societat occidental, en molts sentits sí, privilegiada, i ara quan passava, traspassava tot el centre comercial, veia que aquestes botigues, totes agrupades, que també hi són en altres llocs de la ciutat, en altres poblacions d'Europa i de molts altres països, doncs sí que realment estem en una societat que en certa manera té uns privilegis que en altres llocs no tenen. Però nosaltres estem dotats d'una gran eloqüència davant d'aquesta magnificència i davant d'aquests béns materials molt patents que no tothom pot aconseguir però que com a mínim es poden veure i estan a l'abast d'algunes persones, el que ens passa com a contrapartida és que ens costa trobar paraules i actituds d'interrelació personal quan apareix el sofriment. I ara que introdueixo un nou mot. Les pèrdues, en general, comporten sofriment. Si us agrada dir-ne més patiment, les dues excepcions són vàlides. Normalment diem més patir que sofrir. Aquesta persona està patint molt en català, diem més patir, però sofriment també és una paraula correcta i molt extensa en la bibliografia sobre això que comentava ara la Marta, els malalts terminals, que teniu aquí, dius, un dossier o el que heu elaborat. No hi he estat prou atenta, però després ho referé. Perdre, per tant, pot ser viscut com un sinònim de fracàs. Hi havia un monjo de Montserrat que ja fa anys va morir, que deia sempre el fracàs és el fracàs de l'èxit, no el fracàs de la persona. Quan fracassem, fracassem en una dimensió nostra que volia arribar a l'èxit. Puc fracassar en un examen, en unes oposicions, puc fracassar, bueno, això no cal dir-ho, en una marató, perquè no sé si arribaria a l'última o la penúltima, o de les cinc últimes, però segur que seria un fracàs. Però, és clar, això no vol dir que com a persona nosaltres siguem un fracàs, sinó que fracassem en allò que volem assolir com a èxit. I en això sí que podem ser un fracàs. Tenir un fracàs, no ser un fracàs. Ho he dit malament, tenir un fracàs. Per tant, si per sinònim de fracàs ho entenem així parcialment, però hi afegim desgràcia, dany, frustració, destrucció, ruïna, anem a buscar el diccionari sinònims, no acabarem. I aquests ingredients tan poc atractius generen en nosaltres uns sentiments, a vegades, que contrasten de manera evident amb els ideals que la societat actual pretén mantenir com horitzons d'autorealització. Hi ha un autor que ha treballat molt el tema dels dols, psicòleg, no sé si algú coneix, en Jorge Luis o Jordi Luis Tizón, que diu, deia l'any 2004 en un llibre seu, és saludable tenir present que la vida inclou sempre algun o diversos dels ingredients esmentats. La vida sempre inclou pèrdues, fracassos, però parcialment, no globalment, perquè si ho agafem globalment, aleshores podem esdevenir malalts, però malalts integrals, malalts mentals, malalts físics, malalts, però perquè hem volgut, no perquè ens hagi vingut de fora, sinó perquè ens anem construint un malestar intern. És de sentit comú, una altra valoració que podem fer, reconèixer que ni les pèrdues, ni les absències, ni els fracassos, ni els límits, tot això és un valor positiu en si mateix no ho és. Perquè ja hem dit que als nens els agrada perdre, als joves tampoc, i als que som avis tampoc. Però, què passa aquí? Que ens fan mal, triguem en recuperar-nos de les pèrdues, però malgrat això, el fet d'acceptar-los, d'acceptar tot aquest ventall de situacions negatives, entre cometes, sí que pot resultar una font de valors. I aquí tenim una altra paraula clau, que seria el final del procés de dol i al qual tornarem després, que és acceptar una pèrdua, admetre la situació i adoptar unes
actitud com més positiva millor. El poeta Carles Duarte diu que sempre hauríem de tenir una actitud positiva davant la vida, malgrat per dintre no estiguem o no ens veiem tan segurs d'aquesta positivitat. Malgrat no la visquem del tot al 100%, però que és bo, clar, suposo que ell no refereix a muntar un número hipòcrita, ni molt menys, però sí a constatar aquesta situació de més positivitat que els coach o les persones que en sabeu, potser aquí n'hi ha algú de recursos humans, sempre diuen, quan vagis a una entrevista de feina, digues que ets una persona positiva, no diguis que ets una persona alegre, feliç, no, positiva. És la paraula que ens dona la clau en aquests moments. I en aquest sentit, i ho esmento així a tall ràpid, perquè l'altre dia ho vaig trobar, l'altre dia, fa un mes ja, el divendres 4 d'octubre, La Vanguardia publicava que en José Antonio Marina i en Luis Rojas Marcos, un filòsof i un psicòleg, han publicat un llibre que es titula La importància del somriure. Encara que a vegades això sigui un palet postís. Jo no he llegit el llibre, ho confesso. Per tant, no puc parlar en propietat del llibre. Però per la nota aquesta, que si algú li interessa es pot escanejar i l'enviar a Dixit, i Dixit us la passa, no hi ha cap dificultat, és que ells diuen, no és fàcil, però es pot fer. Quan recorda el cas d'un pacient, narren ells, que després d'un infart va demanar ajuda al psiquiatre perquè havia llegit que les persones que somreien tenien més possibilitats d'evitar un nou infart. I és cert, diu, perquè fortifica el nostre sistema immunitari, fomenta en nosaltres estats emocionals saludables i estimula les relacions gratificants amb els altres. Es pot demanar més? Difícil, és una cosa senzilla, barata, a l'abast, però no gens fàcil. Que ho pintin així tan bonic no vol dir que nosaltres puguem ser capaços de somriure davant de determinades situacions. Però com a utopia, com a horitzó, jo penso que està molt bé. Bé, seguim amb el que teníem, deixant de banda aquest llibre, que no està a la bibliografia, perquè això ho vaig repescar fa un parell de dies i no ho vaig posar. A més, no m'agrada posar un llibre que jo no he llegit, una cosa és esmentar-lo i dir-vos que em pot semblar interessant. Va quedant clar que el concepte de pèrdua, i això ja ho sabem, no té bona premsa en el nostre entorn. És una paraula que amb totes les seves variables doncs no gaire reeixida. La imatge de l'individu omnipotent, ràpid, feliç, del Carpe Diem, del Superman, de l'Spiderman, etc., són nous mites que representen un univers simbòlic molt més interessant des del punt de vista social, des del punt de vista del benestar, des del punt de vista del que en podríem considerar la felicitat, que hauríem de veure si és una felicitat autèntica o una felicitat enganyosa. Anirem avançant. La nostra biografia, les persones que sou joves d'aquí menys i les que són més grans més, comptem amb un cert nombre de pèrdues que es van sumant al llarg del calendari i que manifesten la nostra fragilitat. La Maria Eugènia Fuster, una psicòloga que ha escrit també coses sobre el tema, diu que algunes pèrdues les oblidarem i les integrarem sense dolor ni sofriment. Passaran, però d'altres provocaran una petjada que no s'esborrarà en tota la nostra vida, perquè seran pèrdues d'aquelles fondes. És obvi que un mateix esdeveniment pot tenir efectes diferents en les persones, perquè no tots som iguals, i per algunes suposa un ensorrament moral i per altres l'assoliment d'una nova manera d'estar al món. És a dir, que una mateixa situació pot provocar un ensorrament o un assoliment produït per un canvi que genera una nova manera de viure el que abans es vivia X, doncs ara es viu doncs Z. En tota pèrdua significativa se'ns dona i se'ns revela a dins nostre, se'ns desperta un munt d'emocions i sentiments
captaven des de la tristesa, un sentiment molt difícil d'encaixar i que podríem definir de moltes maneres. Tothom sap molt bé que és la tristesa i normalment ens surt que el seu contrari és l'alegria. Quan entremig podrien haver matisos, jo després m'agradaria que en parléssim. Ho deixem aquí. Tristesa, alegria. Un aquí i un aquí. I entremig podem trobar alguna cosa que no sigui tan dràstica o tan divergent. Mirem, pensem. Després també, des de la tristesa, podem passar la ràbia, podem passar l'agressió davant de les pèrdues, la protesta, que és més infantil, els nens protesten més que nosaltres, estan més desinhibits, nosaltres a vegades ens fa vergonya protestar, no és que no ho fem mai, però ens costa més als adults, la desesperança, la rivalitat i la gelosia també poden sorgir contra l'objecte perdut. El dir objecte em refereixo tant a un ésser, una persona, com un objecte valorat, una pèrdua, hi ha molts tipus de pèrdua, i també ens pot donar pas al ressentiment pel dany que aquella pèrdua ens va causar. I com podem donar sentit a aquestes pèrdues? Perquè si ens quedem aquí, això, el panorama és una miqueta desolador. Perquè fins ara hem dit que el terme fracàs, pèrdua, té una connotació negativa, almenys objectivament. Subjectivament, això pot canviar. Poques vegades pensem, i després em direu si això és cert des del vostre punt de vista o no, que perquè es doni un guany o un èxit ha de donar-se necessàriament la possibilitat de fracassar. Hi ha autors que opinen que sí, que si un no ha fracassat, mai, no té mai la possibilitat de guanyar o d'assolir algun èxit a la seva vida. I d'altres psicòlegs sostenen, o fins i tot filòsofs, pedagogs, que no cal, que un no, vaja, que això es pot obviar. En Churchill afirmava, i és una frase brillant, que l'èxit és l'habilitat d'anar de fracàs en fracàs sense perdre l'entusiasme. Això és brillant, però esclar, després, qui ho fa? Ell ho feia? No ho sé, no conec la biografia d'en Churchill. Però podríem dir el mateix, en comptes de fracàs, ell deia, l'èxit és l'habilitat d'anar de fracàs en fracàs sense perdre l'entusiasme. Podríem posar pèrdua, límit, etc. I el que abans hem dit, que podem ser limitats o fracassar en determinats àmbits, però això no vol dir que siguem uns fracassats. I un altre exemple, abans de buscar sentit a aquestes pèrdues, intentar trobar algun sentit. L'actor i director de cine, l'Albert Espinosa, aquest noi autor de Les polseres vermelles i d'algunes pel·lícules, afirma que una de les claus de la felicitat que ell va descobrir ja de molt jovenet és saber que les pèrdues poden ser guanys. Això són paraules textuals de l'Albert Espinosa, no de cap psicòleg de llibre, ni teòric, ni filòsof, ni del Marina, ni del Tizón, sinó d'una persona que en pròpia car ha patit una malaltia, un càncer, l'amputació d'una cama quan era un adolescent, i cada pèrdua per ell diu que va significar oportunitat, em sortia el mot, de transformació creativa. Perquè va aconseguir integrar aquesta pèrdua significativa en la seva gamma de factors biopsicosocials, de factors existencials, de la seva pròpia existència. A vegades és cert que l'entorn que ens envolta ens indueix, o ens pot induir a valorar el que no tenim i a tornar a valorar el que ja hem perdut. Això és una mica enrevessat, però això en genera, alternativament, ansietat o nostàlgia. Esclar, si valorem el que no tenim i tornem a valorar el que ja hem perdut, el que sorgeix instintivament o naturalment o com a sentiment més
palpable és l'ansietat o la nostàlgia. També podríem aquí parlar del que abans comentàvem de la tristesa. És lamentable en aquest sentit reconèixer que alguns joves, i també nens i adolescents, devaluen immediatament el que acaben de posseir i aleshores ja ho perden. Quan ja tenen allò que volien posseir, ho devaluen perquè ja ho posseeixen i immediatament passa a ser un objecte o una situació perduda. Això és una tasca educativa que va més enllà de la xerrada d'avui, perquè hauríem d'anar-nos a la pedagogia, i passem a com podem buscar i qui ho ha intentat fer, a part de l'Albert Espinosa, que potser m'he avançat i que seria un molt bon exemple de buscar sentit a les pèrdues, i perdó un incís, més que exemple, un testimoni. A nosaltres, en el grup de valors a la universitat, ens agrada més emprar la paraula testimoni, perquè l'exemple normalment ens situa per sobre d'aquell al qual donem exemple. Jo, si sóc més guapa, no físicament, més guapa moralment o èticament, puc donar exemple als que no ho són tant. I els dic, fes-ho com jo. Mentre que si els hi dono testimoni, els hi dic, mira, això és el que hi ha, el que jo visc, com ho faig. Si tu vols posar el d'encamí i el començament al meu costat, doncs caminem junts. I si no et va bé, no passa res. No cal que m'imitis, no cal que jo sigui un exemple per tu. Puc ser un testimoni si t'és útil. I si no t'és útil, doncs obvia. Aquesta diferència és maca i nosaltres l'hem treballat molt a fons amb textos i amb filòsofs, i ara no és el cas d'aprofundir-hi, però sí que té un cert valor i a mi m'ha servit molt personalment i professionalment, com a pedagoga, psicopedagoga. Un gran testimoni, que no exemple, ara ja emprarem la paraula testimoni, Víctor Frankl. Qui el coneix aquí? Sí? Algunes persones? Jo sempre em sento molt reconfortada quan em dieu que heu llegit Víctor Frankl. Quan conec a persones pel carrer, amb una xerrada, és igual, a tot arreu, a la família, perquè és un d'aquells testimonis que no podem obviar. Jo diria que són claus fins i tot a les nostres vides. Poden ser claus a la nostra vida, a part de molts altres, no vull dir que sigui l'únic. Ell era neuròleg i psiquiatre i va ser presoner en els camps nazis a la Segona Guerra Mundial. I va ser una persona que a la pràctica terapèutica es va avançar molt al seu temps i va ser capaç d'orientar més a les persones, no tant cap a les mancances que tenien, sinó cap als recursos per sortir d'aquestes mancances. I aquesta orientació és clau en totes les persones que estem al servei d'altres i les pretenem, no sé si ho aconseguim o no, pretenem ajudar en un sentit ampli del mot. Ajudar, acompanyar, orientar, recolzar, etc. Perquè nosaltres ens hem format més que elles, no perquè siguem millors que elles, sinó perquè tenim un altre formació que elles no han tingut i que potser tenen en molts altres camps que nosaltres no tenim. Per tant, aquí no hi ha ningú que sigui ni millor ni pitjor, ni som diferents, i aquí hi ha la gran riquesa. Qui és aquell que menys pot perdre? Ens podem preguntar. Qui és el que menys pot perdre? És possible que algú contesti que sigui el pobre, aquell que no ha de lamentar mai res. Clar, el que no té res, què pot perdre? Que li prenguin el carretó amb els cartrons o amb tot això, els metalls i la xatarra que porten al carro? Doncs, esclar, no pot perdre res perquè no té res per perdre. Ja deia algú, no recordo qui, que és molt més difícil gestionar l'abundància que la carència. Aquell que és molt ric té mals de caps a gestionar tot el que li suposa el seu patrimoni material, però que l'implica personalment en la seva vida personal. I tot això li pot crear un caos molt positiu,
que no seria un caos en aquest cas, o un caos molt negatiu. El que té carències i molt greus, difícilment ha de gestionar pèrdues. No, no cal ni que els hi doni sentit perquè ja ho té tot, tot perdut. És important saber que tot allò que ens passa pot tenir un sentit, si el sabem descobrir. I aquí tornem amb Viktor Frankl. Viktor Frankl deia que la vida té un sentit que l'hem de descobrir. No ens ve donat, nosaltres l'hem de buscar. No és que el tinguem ja escrit per endavant, sinó que hem d'anar descobrint el sentit de la vida. I la doctora Elisabeth Lucas, que és una deixeble d'ell, d'en Viktor Frankl, encara viva, en Viktor Frankl va morir fa pocs anys, molt gran, molt vellet, afirma que, contràriament a les fonts d'energia, el sentit és inesgotable. És a dir, això no ens ho pot prendre ningú. Ni els nostres descendents, que veurem quines fonts d'energia troben, els nostres nens i besnets, i els nens de les que són joves ja no ho diem, ja veurem què es troben. La recerca de sentit i el sentit és totalment inesgotable. Ell en parla a moltes obres i de manera especial el llibre Estrella, que és L'hombre en busca de sentido, jo ho dic en castellà perquè és que tinc el llibre en castellà des de fa molts anys, però sé que està traduït, a la recerca de sentit, o L'home a la recerca de sentit, està traduït al català. A Herder han publicat com 42 edicions en castellà, una barbaritat. Parlo des dels anys 50-60, i ara, 60 més aviat, i ara potser fa 10 anys o així està traduït en català, però jo no ho dic. Aquest mestre de mestres que va ser Viktor Frankl diu, amb això el sentit de la vida jo no hi puc afegir res més, perquè és que és ja tan maco i tan interessant, diu, quan pensem en el sentit de la vida, en el que hem fet amb ella, ens sorgeix sovint una por negativa produïda no per fets o accions puntuals, sinó per oportunitats i ocasions que hem deixat escapar. I això ens passa als més grans, més que als més joves, perquè no heu tingut tant temps. O sigui que l'avantatge d'haver viscut poc és una, però l'avantatge d'haver viscut molt és una altra. Nosaltres hem tingut, els més grans, més oportunitats, però també podem haver deixat escapar ocasions per donar sentit a la vida, perquè ens han passat més coses als 60 anys que als 30 i que als 40, i no diguem que als 10 o als 20. No es tracta, segueix en Viktor Frankl, que la vida d'un ésser humà sigui agradable o disgustada, sinó de que tingui o no sentit. I per això té una importància secundària el fet que la durada d'una existència humana sigui més o menys llarga. Aquí, esclar, ens posa una referència implícita a la bellesa, però també ens podríem, nosaltres ho podem transformar i donar-li un volum més extens pensant de que tota vida humana, sigui del caire que sigui, té un sentit que cal descobrir. I que si la persona interessada no sap o no pot descobrir, d'altres puguem acompanyar-lo, ajudar-lo en aquest descobriment de que la seva vida té un sentit. I és clar, això lliga en que estem en un entorn en què es persegueix molt i amb una falera extraordinària, i té una part molt positiva això, l'absència de dolor. Ens agrada patir. És que el sofriment, que aquí també l'hauríem d'incloure i abans n'hem fet un esment, el sofriment està com prohibit, i aquí és on hi ha el mal, que estigui prohibit. Que els sentiments d'expressió negatius de sentiments s'hagin d'eliminar. I això jo penso que va canviant. En aquest sentit sóc optimista, més que això que dèiem abans, que s'ha de ser realista, s'ha de ser etcètera, sinó fins i tot optimista perquè penso que les llàgrimes i el plor feia anys que estaven, anys enrere, estaven més coartats, sobretot en els sexe masculí, en els homes, barons, i ara està més permès. Tenim més permís d'expressar aquest sentiment.
Ara, això està limitat en un temps. Quan estem malalts o quan se'ns mor una persona estimada, tenim permís un cert temps. Després ja el permís ja no ens l'otorguen. Podem fer festa a la feina un temps, la gent ens diu que sent molt el que ens ha passat, però després considera que ja ens ha de passar, que ja està, no? Però què li passa? Però si ja fa un any que es va morir la seva mare. No n'hi ha per tant, era velleta. Bueno, cadascú té els seus sentiments i ja. Abans, el dia abans, parlo del segle XX, o la primera meitat del segle XX, aproximadament, pel que ens diu la història, s'estava més preparat per assumir la pèrdua definitiva, aquella que és no la pitjor, però sí l'última, la mort. I per què no la pitjor? Hi ha alguna cosa pitjor que la mort? Una altra pregunta per després. Per què? Perquè s'havien d'anar assumint petites pèrdues cada dia que eren més visibles que avui. Parlo del nostre entorn, no me'n vaig a societats amb unes mancances molt més dures que les nostres. Aquí el que sí hem d'anar assumint cada dia, i vosaltres ho veieu a la vostra feina, canvis d'escola, baralles, canvis de domicili, migracions, separacions, malalties, pèrdues de forces, pèrdues d'aptituds físiques, d'autonomia, pèrdues cognitives, sensorials, pèrdues afectives, etcètera, etcètera. I també és que potser teníem unes expectatives molt altes, i ara poso una mica d'humor, potser esperàvem un marit, un nòvio, una muller, un amic, un fill perfecte, etcètera, i no els hem tingut. I això, és clar, si l'expectativa era molt alta, la caiguda també és com aquell que s'enfila més, clar, es farà més mal si cau, que el que només puja un graó perquè té por i ha de pujar més. I aquí això ho hem d'anar combinant com podem, com podem. Però cal saber que cada dia assumim pèrdues petites, cada dia. I aquestes pèrdues també tenen un sentit, encara que en elles mateixes siguin negatives. I el sentit és el que els hi vulguem donar a nosaltres amb una actitud més o menys d'acceptació d'aquestes pèrdues, per què hem passat, què ha fallat, quina responsabilitat hi tinc jo, si en tinc alguna, i si no en tinc cap, què faig per sortir-ne, que també és una, diferent, i si ja no puc més, a qui demano ajuda, etcètera, etcètera, etcètera. Com puc actuar jo davant de determinades situacions de pèrdua per convertir-les en guanys, entre cometes. Lia Luf, que també és una autora que parla molt de pèrdues, diu que hi ha tres elements, i aniré una mica més ràpid, davant les pèrdues. El primer, no volem pèrdua. No volem perdre, perdó. I és natural, i a més no ens agrada perquè ni la salut, ni els efectes, ni les persones estimades, etc. Però la realitat és una altra. Perdem coses, perdem persones i experimentem constantment pèrdues i guanys. I hem d'anar jugant amb aquesta ambivalència i després n'haurem de fer un dol. Encara no n'hem parlat, ho deixem per ara. Per aquí una mica. Segon punt, perdre ens dol, ens fa mal. No podem escapar del sofriment i és una ximpleria o tonteria o banalitat, poseu-li l'adjectiu que vulgueu, dir a algú no pateixis, no ploris, si està patint. Perquè el dol i el dolor són importants, sempre que no ens paralitzin absolutament ni massa temps. Encara que, ja hem dit abans, que la societat ens dona un temps que a vegades no correspon amb el nostre. I que sí que arriba un moment que haurem de considerar que un dol provocat per, sobretot per la pèrdua d'un ésser estimat, es pot considerar ja, en certa mesura, patològic, i això suposo que ho sabeu molt bé, si arriba als 2 anys i encara hi ha unes manifestacions molt dures d'aquella pèrdua, que no es van cicatritzant, que la ferida va suporant igual que els primers 3 mesos. Això pot ser un senyal d'alerta, i això amb nens a les escoles ho veiem, en què infants que se'ls ha mort el pare, la mare, una àvia molt estimada, un avi, un germanet,
doncs aquell nen és lògic que tingui una sèrie de símptomes molt, fins i tot físics, molt patents, però això ha de durar un temps. Si es prolonga durant dos cursos seguits i continuem igual, hi ha d'haver una intervenció professional, perquè tampoc és lògic. Però sí que no ens podem escapar de patir d'una manera molt punyent durant un temps. I tercer, i aquí és on trobem sentit. Necessitem, i això ho diu la Lia Luf, que sí que teniu un llibre a la bibliografia d'ella, necessitem recursos interns per afrontar la tragèdia i el dolor. I això a vegades els professionals que treballem en aquests àmbits, jo potser més des de la teoria i formant sobretot a professors, i ara també faig algunes xerrades a persones grans, no hi pensem prou, jo també m'hi poso, perquè la majoria de nosaltres se'ns ha ensenyat a veure el món, per exemple, com un lloc que ha de ser molt just. Però quan no ho és, ens emprenyem, perdó l'expressió, tant, que perdem fins i tot els nostres recursos interns. Doncs no, aquest món que voldríem que fos tan just i tan maco i que no hi haguessin xoriços, etc., doncs no és així. I els recursos han de venir també de dins nostre per superar aquestes situacions que no canviarem objectivament, però que nosaltres les podem viure d'una manera molt més serena si volem i si ho treballem. Fora bo entendre, i això també ho he tret d'un lloc, que no sempre podem saber per què passen les coses, i això ja és una explicació, ja és trobar un sentit. Quan un adolescent et pregunta, i a mi m'han preguntat més d'un i més de dos, per què s'ha hagut de morir un company meu amb un accident de moto, però si tenia 19 anys, això és una injustícia. Jo que es mori la meva besàvia ho entenc, i me l'estimo, però, i la vaig veure, però bueno, ho entenc, no? I l'àvia també. Però que es mori el meu company, doncs mira, és que hi ha coses que no sabem per què passen ni ho sabrem mai. No tenen explicació, ni ens la donarà Déu, si hi creiem, i no baixarà a donar-la, i si no hi creiem, tampoc ningú ens la vindrà a donar. És com aquell que s'enfadava molt amb Déu perquè se li havia mort un fill, i jo li preguntava, però escolta, tu no em deies que no creies en Déu? Bueno, per si de cas, estic molt enfadat amb ell. Per si de cas. Doncs, esclar, amb algú ens hem d'enfadar quan no trobem explicació a una cosa que no en té, perquè el món no sempre és lògic ni racional. Per tant, els recursos interns per afrontar la tragèdia i el dolor, davant fins i tot l'inexplicable, com parla la Hannah Arendt, de la banalitat del mal, i diu que el mal i l'infern hi ha baixat molta gent, però ningú ha anat al paradís, encara que algú pugui dir, oh, estic al paradís. Abans ens deien que si compràvem una nevera Balai, hi havia un anunci, que estaríem al séptimo cielo. Això era un anunci al diari, i també aquells anuncis del Nespresso i el Nescafé, i els que estaven al cel, i després alguns educadors ens diuen que no podem parlar del cel als nens des d'un punt de vista cultural, no religiós. Que és molt vàlid, pels que són creients i cristians i budistes, que esperin el més enllà. Però per què no es pot parlar d'un paradís com una visió, i més als infants, d'un benestar absolut, però al qual ningú dels que estem aquí hi ha arribat mai? Potser l'infantesa, els nens sí que viuen un cert paradís, i nosaltres recordem aquells moments puntuals de la nostra infància, la majoria, de les persones, no totes, dissortadament, i vosaltres coneixeu casos en què això no es dona, en què la infància és un territori de dissorts, però la majoria doncs ho recordem com espais de gran felicitat, de moments de gran felicitat. Aquests moments de gran felicitat són utòpics, a l'edat adulta, o bastant utòpics, però no ho són els que
de les persones que toquen l'infern, que toquen el mal, que toquen la dissort, per pròpia, no direm culpa mai, però amb una part seva de responsabilitat i amb una part externa de situacions que les han portat a aquesta, a aquest nivell o aquesta, bueno, aquestes vivències tan doloroses. Aleshores, com podem trobar recursos interns? Els altres ens hi poden ajudar molt. No hem d'intentar ser supermans o superwomans. El recolzament dels altres, l'abraçada, l'escolta. I aquí aprofito, ja que he dit la paraula escolta, per dir-vos un llibre que tampoc està a la bibliografia, perquè ahir a la tarda el vaig repescar. En Francesc Torralba és un filòsof i teòleg conegut pels mitjans de comunicació, i entre els molts llibres que ha escrit, i alguns no els recomanaria, no per dolents, sinó perquè em sembla que no calen, a vosaltres, i els podeu llegir tots perquè tots són vàlids, però aquest és molt vàlid. L'art de saber escoltar, Francesc Torralba. Aquest llibre va ser publicat fa pocs anys, jo crec que era el 2006 o 2008, no sé. I sí que realment dona eines i pistes interessants en aquesta vessant d'aprendre a escoltar l'altre sense que això ens faci trontollar a nosaltres, perquè es fa feixuc escoltar en un moment en què normalment, si vols que t'escoltin, has de pagar. Has de pagar al psicòleg. I el psicòleg en sap, i el psicòleg ha de cobrar perquè està fent una feina. Jo això no... Jo soc psicopedagoga, només faltaria. Però, esclar, hi ha un altre nivell, que no és el professional, que és el d'amistat, el de relació de la feina habitual, en què aquest art s'ha perdut una mica i caldria tornar-lo a recuperar. I aquí parla de situacions com la delicadesa, el no considerar l'altre estrany, sinó fer-lo una mica còmplice del teu entorn, de la teva vida, del teu treball. Després, escoltar per comprendre l'altre, que és el primer pas, si no l'escoltes com... etc. Hi ha tota una sèrie, jo no hi entraré ara. I una cosa que m'ha fet molta... que em va fer ja quan ho vaig llegir, però ahir rellegint-ho, parla de la prepotència com a obstacle fonamental. Allò que dèiem de jo et dono exemple, jo en sé més. I com que jo en sé més, perquè jo sóc la professional o el professional, doncs aquesta prepotència posa una distància amb l'altre que pot fer mal. Parla del diàleg possible, perquè hi ha diàlegs que són impossibles i des de l'àmbit polític ho sabem perfectament. Després parla dels malalts, com apropar-se als malalts, als amics, i com podem aprendre dels savis, també. I aquí el dir savis, jo interpreto que també refereix a lectures, a llegir, a empapar-nos de coses que ens poden ajudar i que no són senzillament només, que també n'hi pot haver algun de bo, llibres d'autoajuda. Perquè hi ha un boom excessiu. Si busquéssim la quantitat de llibres que s'han publicat els darrers 5 anys amb el títol, amb la paraula felicitat en les portades dels llibres de les principals llibreries de la ciutat de Barcelona, es quedaríem esgarrifats. Es veu que allò que deia Aristòtil, que tots hem d'aconseguir ser feliços, bueno, està tan supervalorat que fa com una certa esgarrifança que tot això sigui. Bé, entrem en una vessant més concreta perquè pugueu parlar. Tipus de pèrdues. Jo aquí us anomenaria unes quantes i entrarem en el col·loqui. Pèrdues personals, pèrdues relacionals, pèrdues... No estan per ordre d'importància, sinó que està una mica així barrejat. Aquí, en els personals, deixeu-me col·locar les íntimes, que també són personals, però són com més amagades, més en el fons. I
les pèrdues definitives, que de fet són les morts, i per què ho poses en plural? Doncs ho poso en plural, i aquí m'avanço, perquè això no m'ho vull deixar de cap manera, perquè aquí ens trobem amb la gran pèrdua irreparable, en el sentit de que això sí que no ho podem tornar a rescabalar, tornar a adquirir, pot ser la meva mort, que també la puc anticipar com a pèrdua, la meva mort pròpia, que no la desitjo. En general, ningú desitja morir-se, en general, a no ser una persona que estigui patint molt, una persona malalta, o una persona, també s'ha de dir que n'hi ha, i en filosofia n'hi ha, que decideix no arribar a la decrepitud. No dic a la vellesa, sinó a la decrepitud. I diu, jo mai seré una persona decrèpita, perquè abans em trauré del mig. I això ho va fer en Ferreter, Gabriel Ferreter, ho va fer en Jean Améry, ho va fer l'autor, ja em sortirà després, però alguns filòsofs i escriptors que van decidir tallar la seva vida abans que els altres els poguessin veure com una persona decrèpita. Que això ens aterra a tots, ens aterra. No el morir, sinó el procés de morir i l'avançada d'aquest morir que pot passar per aquí. Pot passar, no sempre, ni molt menys, passa per aquí. Per tant, hi ha la mort pròpia, la mort d'algú estimat, que el meu cap del grup de valors, que és en Joan Carles Meli, que també ha sortit als mitjans de comunicació i també és conegut, i té un llibre que es teniu en la bibliografia, una mica elevat filosòficament, però molt bo, que és La ètica de la compassió. Aquest llibre, si voleu aprofundir en el tema de la compassió, us el recomano molt. I potser és per tenir-lo com a fons aquí, i si el voleu llegir aquí i no comprar-lo, doncs també seria una manera. Després hi ha la mort de les persones estimades, que segons en Joan Carles Meli, això us deia, l'he perdut amb el llibre seu, m'ha anat, diu que és el pitjor de tot, perquè és el que podem viure diverses vegades. La pròpia mort només la viurem una vegada, només ens morirem una vegada. Ens podem, aquell que diu, estic mig mort, mig mort és una manera de dir, però quan no està mig mort no està mort. Tampoc està, pot estar més o menys bé, però no mig mort. La mort de les persones que estimo és una de les pèrdues duríssimes que haurem d'afrontar al llarg de la vida, com més grans som, més l'anem afrontant. La mort també dels que no coneixem, amb els quals compartim solidaritat, com tota aquesta gent de Filipines que se mor aquests dies, però per les quals no fem cap mena de dol personal, sinó que sentim compassió, sentim dolor, pensem tant de bo no els hagués passat, però que un cop s'han acabat les imatges i hem acabat de llegir, oblidem perquè no podem carregar amb tot això. També la mort de la natura, la mort de tot el que estem fent malbé, ecològicament, etc., també seria un altre tipus de mort de coses que estem perdent. Per tant, tot això, que ara jo ho esborro, i us ho deixo perquè en parlem de seguida, ja em comprometo, com a molt 10 minuts, callar. I aquí podríem dir-ho de moltes maneres. Aquesta és una. Com podem parlar de guanys, des del punt de vista de les pèrdues. O sigui, aquest títol d'Anna Agosarat que dic si t'ha posat, com transformar això amb això? Doncs que nosaltres sapiguem, des del que fem a la nostra universitat i des del grup d'ètica i educació, diem a través dels valors ètics. Podem guanyar èticament amb una actitud i un comportament o capteniment d'acord amb aquests valors. I aquests valors, que són
molts, que poden ser molts, en la nostra tasca del dia a dia, i vosaltres ho completareu, tenim, entre d'altres, i ara aquí us diria, qui s'anima a dir-ne un, que l'escrigui jo? Altre, jo us n'he posat dos ja, d'exemple. En sabeu molts, costen de sortir. Tolerància. Quan no. Tolerància. Que a mi, si em permets, t'hi poso això. L'empatia. L'empatia seria... Està molt bé, eh? Però va... Si voleu, us en parlo una mica. Fem a la premsa, la paraula compassió. Potser quan hi ha algú recomanat el llibre Ètica de la compassió, no és ètica de la pena, no, La compassió del llatí, compatere, és patir amb algú, al costat d'algú, no per sobre d'ell. És allò que dèiem abans també de l'exemple o el testimoni. No, és, jo em situo compassivament al teu costat perquè vull acompanyar-te, vull, encara que sigui des del silenci, que també és una manera molt vàlida d'acompanyar, vull estar al teu costat. I l'empatia és el primer pas per arribar a la compassió. Sense això no arribarem mai aquí. La compassió va molt, molt lligada al que ja ens deia Aristòtil, abans de Crist, que deia, només sentim compassió per aquells que pateixen injustament. Els altres no sentim cap compassió. Els que pateixen perquè s'ho mereixen, bueno, és que a més estem contents. I ara s'ho faran, ja els està bé. En canvi, la compassió ens sorgeix del vulnerable, del feble, que pateix sense culpa, sense responsabilitat, sense mereixer. Per això ens fa tan mal el dolor dels innocents, dels nens, dels petits, perquè no han tingut ni temps, ja per dir-ho així vulgarment, de fer res que els porti en aquestes situacions. Molt bé, l'empatia sí, I la tolerància també. Però la tolerància té un nivell menys que el respecte. Perquè tolere, també, els que vam fer llatí fa molts anys, vol dir aguantar. I en canvi el respecte té un nivell superior. El respecte vol dir que també em situo més com tu. No t'aguanto. Jo et tolero, això és lleig, és que et tolero, t'estic aguantant. En canvi, em respectes i et respecto. Aquí entraria la dignitat. La dignitat en el sentit més platònic. I la tolerància es queda. Hi va haver un temps que era, la paraula tolerància era, els que sou una mica més grans, si us en recordeu, sobretot, era com una passada, com la grandesa dels millors valors ètics. I no és dels millors valors ètics, en el sentit aquest, que pot tenir aquesta connotació, com també pot tenir la compassió. Quan jo sento pena per algú, vol dir que el subvaloro, perquè jo soc millor, i aleshores em fas pena. No. En canvi, no volem que ningú ens compareixi, però sí que volem que algú ens consoli, quan ho necessitem, ens ajudi, estigui al nostre costat i s'interessi per nosaltres. I això, en definitiva, és la compassió ben entesa. Què més diríeu? Solidaritat. Molt bé. Tot està bé, no hi ha bé ni malament, Solidaritat, molt bé. Aquest també el tenia jo posat. Un altre? Serenor. Aquest lliga bastant, encara que no és igual, amb la paciència. No és igual. Perquè és igual, és el meu mòbil que no l'he desconnectat, però d'aquí un moment ja callarà, No patir. La paciència, i tots aquests, juntament amb un que jo afegeixo ara, que abans, que no és ben bé un valor ètic, però sí que lliga amb aquesta positivitat, humor, etc., que són com actituds, serien més actituds que es deriven de tot això. L'entusiasme en si, amb
quan Torra algun dia em vam estar parlant i em deia, jo no el considero un valor ètic fonamental, però sí una manera d'estar en el món molt positiva. Bé, doncs tot això que dèiem que seria més com una actitud que es podria desprendre de si respectem l'altre vol dir que estem en una situació, no diria entusiasme eufòric, però sí de que ens agrada el que fem, estem per l'altre, etc, etc. Tot això també és cert que ha de lluitar contra els seus contraris i aquests contraris els hauríem també de buscar. Per exemple, en la serenor i a la paciència, el que entorpeix assolir-ho moltes vegades a la feina i personalment i a casa, no vull dir que només sigui a la feina, seria per una banda, entre d'altres, hauríem de posar versos, exemple, velocitat, la pressa, la velocitat. O bé, també hi podríem posar aquí en la serenor, doncs l'inquietud, un neguit, el no estar mai tranquils, que quan estem fent una cosa, això ho fem tots molt i és difícil. Suposo que a les persones que fan ioga i meditació molt habitualment no els és tan difícil, que és sempre pensar en el que farem de seguida, quan acabem això que estem fent. I això és nefast, perquè no aprofitem el present. És a dir, vivim anticipadament el futur en el present. I aquí ens fem un embolic. Un embolic perquè ens neguiteja, com que tenim un rebombori de coses a fer, a pensar, a discernir, a voler, a abarcar, etc. Personals i els que ens envolten, i el treball, etc. Aleshores això ens menja i fa que projectem i anticipem ja allò i no ens permet viure el que estem fent en aquell moment de la manera que voldríem. Per tant, qui s'atreveix a posar-ne algun més, si s'encetem ja el diàleg? Qui posaria? El compromís, sí, i si voleu buscar ja contraris també, en el sentit de veure, clar, compromís que lligaria també molt amb la honestedat, que és un valor molt perdut i que ens hauríem de recuperar. I per nosaltres, jo diria que no tant aquest, que es dona per suposat que el tenim, de grans trets, tots podem ser deshonestos puntualment, però a grans trets n'hi ha un que és com molt estrella, que és el valor de la confiança. El valor de la confiança és un valor que ens pot ajudar moltíssim a canviar, a fer un registre, no canviar objectivament, però a fer un registre mental de canvi, un xip, i jo canvio les pèrdues en guanys, perquè confio que aquesta persona ho podrà fer i perquè jo també tinc aptituds per estar al seu costat i donar-li un cop de mà. I això ja és una manera de, que també podríem dir en termes més psicològics, no tan ètics, l'autoestima, el valorar-nos en el que som, sense caure en el narcisisme, etc., que el més obvi. Aquí hi hauria una cosa que aniria a la banda aquesta de que no ens hi cap, d'allò negatiu a combatre, i que no ens deixa convertir les pèrdues en guanys, que seria, per una banda la corrupció, aquesta ja la deixem, una que ens interessa bastant a tots, que és la hipocresia, i que està molt dominant a la nostra societat, la hipocresia. És a dir, la hipocresia es pot definir, entre d'altres maneres, com un fingiment, fingir sentiments o idees generalment positius, el fingiment és de sentiments o idees positius, contraris als que s'experimenten. I aleshores l'altre percep la meva paraula, el que dic, el meu testimoni oral, el percep d'una manera que és contrària al que jo penso. I això fa molt mal
perquè l'altre ho pot acabar descobrint, però d'entrada, si no ho descobreix, mentrestant jo puc anar muntant la meva paradeta, no? Maligna, també, entre cometes, d'engany, és a dir, de no sinceritat, que aquí no hi és. Tu has parlat de solidaritat. La solidaritat és aquell valor o virtut, en diria Aristòtil, que va contra la indiferència. El passo. Passo d'aquest perquè jo, a mi no em va ni bé això. No em va ni bé, perquè m'haig d'embolicar amb això. I si em vaig embolicar, poquet que no em faci mal. Aquesta també és una manera de no col·laborar a que les pèrdues puguin convertir-se en guanys. I a mi només em caldria dir quatre coses sobre el dol, ens l'hem deixat una mica, suposo que en sabeu vosaltres de dols, coneixeu les fases, sí? Tothom, no? Les fases del dol, arribar a l'acceptació, tenim la doctora Elisabet Kubler-Ross que ens va ensenyar moltíssim, tenim també el doctor Ney Meyer, que també ha treballat molt en aquest camp. I aquí em permeto, i com que dic, si te'n va dir que sí, que arran de la publicació d'aquest llibre, doncs podria venir a aquesta xerrada, també us recomano, per qui vulgui llegir-lo, se'l vulgui comprar, dic si te'l té, per tant no cal comprar-lo, pot llegir aquell llibre que és l'últim que jo he escrit, que es titula Pèrdues i dols i que està a la bibliografia. I que trobareu, perquè no ho podem desenvolupar, i em sap greu, però és impossible, maneres d'afrontar el dol diverses. No és igual el dol en un nen, el dol en un ancià, el dol d'un jove, el dol per una pèrdua material, el dol per la pèrdua d'un ésser estimat, un dol patològic, un dol complicat. Això és només un esbós, molt breu, però teniu bibliografia potent sobre el dol. I jo penso que des de les vostres especialitats, siguin les que siguin, psicologia, treball social, pedagogia, estudiants, des de l'àmbit infermeria, des d'allà on esteu, és un camp que s'ha de llegir, s'ha de dominar, s'ha de conèixer i que ajuda molt a entendre i a variar determinades coses. I ara sí que podem entrar, tot això hem vist, que ens pot donar eines, recursos, que no ho hem dit tot, que si us animeu a llegir alguna cosa de les que hem dit us pot anar bé. Vaja, a mi m'ha anat molt bé llegir. I ara, abans d'entrar en una cosa que jo us podria proposar, m'agradaria que vosaltres diguéssiu el que us sembli, o fer alguna pregunta, o dir, jo encara m'he quedat amb coses, perquè hi he esmentat això dels dols, però esclar, podríem també parlar de malalts crònics, de dol i de mort, i hi ha una idea que és el silenci i les mostres d'afecte seran un dels millors acompanyaments a les persones que viuen un procés de dol. El silenci i les mostres d'afecte. I les paraules contades. Contades. No cal dir grans coses. Aquell que diu, jo no puc anar a donar el dol perquè no sé què diré, doncs no digui res. Estigues allà, se'n recordaran que hi vas anar. Dona la mà a la persona que li vols dir alguna cosa. Fes-li una bona abraçada. Digue-li, et trucaré. No. Si em necessites, truca. No, et trucaré. Jo. No? Jo et trucaré. No tu m'has de trucar. No tu m'has de dir que em necessites. Jo m'oferiré. Si vols, ens trobem. I si no, no, no passa res. Però sóc jo que m'haig d'oferir. Sóc jo que haig de... Aquesta paraula és la que ens pot ajudar més. No? Bueno, vosaltres què diríeu? Perquè jo em guardo... per si no surt res, però segur. Què diríeu? Us faig una pregunta? Ah, digues. No, si m'ocorria
Et dius? Rosa Corriá. Rosa. Si m'ho podries, així, en quant a la nostra societat, que hi ha un rebuig del dolor com a part de la vida. Mm-hmm. Jo, ho dic molt en primera persona, aleshores, i crec que també tramete de que el riu de la vida és un concepte budista, de que hi ha moments bons i moments dolents, i aleshores, com a transmetre també al costat de la persona que pateix, que no negar-li no has de patir, sinó que el patir forma part del bloc de la vida amb les etapes que té, evidentment que s'ha d'acompanyar, però no banalitzar ni tampoc rebutjar el dolor, perquè el dolor crec que acceptant-lo és una manera també d'anar-lo superant. Aquesta és la meva visió molt introjectada. Tu què et dediques? Soc treballadora social de ser jubilada. Si tens experiència. Sí, he passat de tot. Ja que se'm va morir el meu pare als 9 anys. I el que deies de la infància, per mi potser és més una etapa de plenitud, l'etapa adulta, clar, i jo vaig passar unes carències. Aleshores, l'etapa adulta per mi és l'etapa de plenitud. Sí, sí. De plenitud, però contemplant pèrdues, contemplant dols... Sí, i de plenitud acceptant... Cosa que els nens, en principi, si tenen una infància molt feliç, fins que arriben a primària o cicle mitjà, doncs tot és fantàstic, tot és molt... I aquí a vegades nosaltres ens perdem perquè els posem entre un cotó fluix, tan extraordinàriament fluix, que es queden fluixets, per dir-ho ràpid. Gràcies. També la meva experiència professional també em deien, he tingut que acompanyar en psiquiatria, he treballat amb morts de fills, vull dir, passat de tots els fills. I crec que he intentat posar-me al costat de, en la situació de dolor, i una aportació que volia fer amb el que deies, que també com a reflexió, és que una de les pitjors pèrdues que deies és com la decrepitud, que en psiquiatria, per exemple, el procés de pèrdua de la identitat. Seria una pèrdua d'un mateix. Sí, sí. Com a fisió en el país. Clar, el que se n'adona que va perdent facultats. Es demencia, però se n'adona, perquè el que es demencia ràpidament, jo no sé exactament, però l'Alzheimer hi ha una etapa en què un pot preparar coses perquè sap que allò anirà malament, no? En canvi, poden haver demències en què apareguin més per ja edats molt avançades, que no siguin ben bé Alzheimer i que apareguin que no hi ha possibilitat de previsió. No? Sí, sí. La bellesa seria tot un altre terreny i una xerrada molt interessant. Xerrada, tema, lectura, són les pors de les persones grans. Les pors, no la por, les pors. Una seria això, la decrepitud, el procés de morir, la solitud, la misèria, la pobresa, pobresa però en majúscules, no l'estar limitadet, sinó la pobresa, etcètera, etcètera. No? Trobaríem aquí, si ens poséssim a parlar de persones grans, que aquest no és l'objectiu avui en concret, no? Però que també seria, i suposo que alguns de vosaltres esteu en persones grans, com a treballadores socials, o com a psicòlogues, o psicòlegs, o no sé. Hi ha un ventall, m'han dit, molt variat de persones. Tant. Què més diríeu? Estareu d'acord en tot, eh? No pot ser, eh? Perdona, tot i que és cert que no és el tema, el tema de l'envelliment. Jo treballo amb una residència... No, sí que, perdó, sí que és el tema. No és el tema de la xerrada, però el tema és el que vulguem nosaltres. Només faltaria, digues. Però sí que és veritat que amb gent gran amb la que jo treballo, clar, potser tot el tema de misèries, tot el tema més econòmic, que deia com bastant resolt, allà el que posen sobre la taula és la pèrdua d'autonomia que tenen, les malalties, que si l'artrosi, que si el cor, que si no sé què. Ostres, i aquí, acompanyant tot això, se'm fa molt difícil, no sé si sense entrar en una gran dissertació, però quatre pistes sobre com encarar aquestes pèrdues que són tan, ja són tan permanents i que ells, els guanys, és molt difícil de veure els guanys que poden tenir, no? Dius, bueno, però escolta, encara pots, tens aquí els teus amics, les teves festes, no sé què,
pesa molt més les pèrdues que no pas els possibles guanys. Sí, sí. És que l'edat avançada suposa moltes més pèrdues que guanys, físicament parlant, sobretot. Però, clar, aquí es tractaria de veure en cadascuna d'aquestes persones quina dimensió es pot potenciar, que no serà la física, allò que deia jo abans de la marató, que ja no ho és, ja no sóc una gran bellesa, no tinc una gran bellesa, però estic ja entrant a la bellesa. Als 65 anys s'està entrant a la jubilació i a la bellesa, si més no, oficial. No? Per tant, no ets un vellet ancià, però ets una persona ja gran. Aleshores, hi ha tota una sèrie de coses en determinades persones, no en totes, en què sí que es poden potenciar. I es tracta d'escoltar què es pot potenciar d'aquesta persona concreta que camina molt malament, que té dèficits cognitius o potser més aviat sensorials a la vista, i buscar-li alguna cosa que per ella sigui atractiva, que se senti, jo no diria tant la paraula útil, sinó se senti valorat en una cosa. Això ha de ser molt difícil, clar, perquè has d'investigar què passa. I després també buscar en el record, sense caure en una nostàlgia nyonya, buscar en el record tot allò que els agradaria explicar com a molt, molt, molt positiu de la seva vida. I que ho escriguin, si poden, o que ho expliquin i se'ls grava. I dir que tot això als joves, doncs ja ho tindran, perquè són joves, però que ells han tingut la sort, o estem tenint la sort, d'arribar a grans. Hi ha persones que no hi arriben. El teu pare es va morir quan tu tenies 9 anys i eres jove. A mi se'm va morir un germà de 21 anys. D'això ja fa molts anys, ara en tindria gairebé 70. Què vol dir? Doncs que tant de bo ara fos vell. Tant de bo, no? A mi m'agradaria tenir el meu germà amb 69 anys i tenir-lo i compartir coses i el germà gran i etc. Doncs no hi és, ja fa molts anys que no hi és. Aleshores, és clar, és allò del Gil de Viedma, no? Envejecer o morir. És l'únic argument de l'obra. No hi ha més. O envejecer o morir. No tenim res més. Aleshores, aquestes persones es volen morir. Si alguna es vol morir, també investigar què passa aquí. Hi ha una patologia, hi ha una depressió, o senzillament una tristesa que porta. Encara la part més vàlida d'aquesta persona, la part en què encara té una potencialitat i portar-la al màxim, aquella només, perquè les altres estan ja doncs, molt, molt fumudes. Jo no sé si això et pot ajudar en el sentit de fer una... Sí, el que passa que és veritat que implica un treball més profund, sí. No? Clar, perquè moltes vegades, que és allò que vas passar dir, què tal, Júlia? Fatal, és tot bo. Sí. Sí. I de fer un acompanyament que puguis parar el cop així d'entrada, sí. Clar, quan poses això, l'escoltes, però no, és interessant, però clar, ja no és un treball de passadís, no. En tot cas, això no. No és un treball de passadís. I a més no és possible amb tothom, però sí que potser hi ha algunes persones, poques, en què s'hi pot arribar més fàcilment a fer aquest treball en menys temps, perquè esclar, hi ha persones que ja estan tan desvalgudes o tan minvades que això és impossible, que hem d'acceptar que allò és així i que ja s'ha arribat aquí, a aquest punt, i que no podem fer res. I nosaltres també tampoc hem d'agobiar-nos ni desesperar-nos perquè no podem. Com faig això? Doncs mira, de cap manera, perquè no es pot fer. O sigui, acceptar això, que amb algunes persones no es pot fer res, també és un exercici molt difícil. Això... Jo crec que tu has dit una frase al principi que jo crec que sí que es pot fer, que és caminar al costat. Ah, sí, això sí. Per això l'edat ja és suficient. Acompanyar sempre. Sí, sí. Acompanyar sempre, però és clar, jo ara em poso d'advocat del diable. Hi ha el temps suficient a la feina per fer això? Ja no dic a casa, com a professional, hi ha el temps, hi ha l'espai, hi ha facilitats, hi ha per fer aquest acompanyament diari, encara que sigui minúscul. Es pot fer això? Clar, si es pot fer i no es fa,
és responsabilitat nostra, però si nosaltres ho volem fer i no podem per les circumstàncies que sigui, no una cosa minsa com això, què tal, com estàs, aquest acompanyament així és cordial, afectuós, sinó més profund, si no el podem fer hem d'acceptar que no podem. I això no és fàcil tampoc, perquè no ens hem embrancat amb una professió d'ajuda a les persones i d'acompanyar les persones i d'estar a prop de les persones per fer-ho mitges. Això ens fastigueja. Voldríem arribar molt a tot i no podem. No podem perquè nosaltres també som limitats, som vulnerables, també tenim la nostra pròpia càrrega, però sí, en tot el que podem, si ho deixem de banda, malament. Però tens tota la raó, eh? Aquest acompanyament és fantàstic. Amb això sol, a vegades podem fer més, o amb una visita a una persona, o convidant-la un dia a una cosa que per nosaltres és una xorrada i que per aquella persona serà, o portar-li un petit obsequi, que també és una bestiesa per nosaltres, des del punt de vista bestiesa, en el sentit... No vull dir que sigui una bestiesa, no és la paraula, eh? Una cosa que no ens costa gaire. Que ni econòmicament, ni d'esforç, ni... però que per aquella persona pot ser doncs, buscar aquestes petites coses que els agraden. No? Que hi ha una persona, per exemple, que sap tocar una mica el piano i hi ha un piano allà, en aquella residència o en aquell centre. Doncs aquesta persona, convèncer-la que ha d'estudiar, si pot, una petita cosa per tocar el dia X. I aviam què passa. No? I si no ho sap fer, què passa? Doncs, bueno, doncs reconduirem, ja ens inventarem alguna cosa. La creativitat nostra és molt llarga, eh? També, si volem. Si volem, hi podem. És clar, no sempre és qüestió de mandra, és que tenim uns límits. Jo us volia preguntar, què és la pèrdua per a cadascun de vosaltres? Què heu sentit quan heu perdut un objecte molt important? Objecte, Què surt d'entrada? Aquí podríem fer un... Ràbia. Ràbia. Impotència. Ràbia, impotència. Desig de trobar-ho, de... Allò que dèiem. A vegades guanyar no és perdre, sinó buscar, també. Buscar. I quan, amb els nens això es veu molt, perquè quan algú diu és que hem perdut l'avi, volguem dir, s'ha mort l'avi, el nen al cap d'una estona, quan se n'ha anat l'interlocutor que tu li has dit, la senyora amb la que parlaves i li has dit és que se'ns ha mort l'avi allà, era molt velleta, la besàvia del nen, i l'altre nen, el seu company, quan se'n va l'altra senyora em diu, escolta, i si l'han perdut perquè no truquen els Mossos? Perquè no el busquen? Clar. L'hem perdut, s'ha mort, què ha passat aquí? Ells volen un llenguatge apropiat i a vegades les persones grans també volen aquest llenguatge així apropiat, exacte. No podem parlar amb grans metàfores, no sé, jo tinc poca gent gran al voltant, però sí que en tinc alguns, i els agrada molt que els expliquis les coses així, clares, fàcils, entenedores, i que a més que els hi recordis també de tant en tant alguna cosa que feien molt bé, molt bé, i que tu saps perquè ho has escoltat o ho has viscut, si és de la família, no? La senyora que cuinava molt bé, molt bé. És que vostè feia, o tu feies, allò que era tan bo, és que ara ja no ho puc fer. Bueno, però és que ara ja no et toca. Ara ja ho han de fer les netes. Escolta, tu que treballin, que són joves. Que no has treballat molt. Escolta, t'agradaria tornar a pagar la hipoteca que vas pagar? No! Va bé. I tornaries a treballar a la classe, jo ho penso a vegades, amb 40 nois i noies a tercer de batxillerat de 16 anys i anar per tot Espanya de viatge i tot el que passàvem, que ens divertíem molt, però que no vegis, també. No dormíem, etc. Tornaria? No. Som uns privilegiats, també. I això a algunes persones grans, algunes, se'ls hi pot dir. Ja no treballes, tens tot cobert, aquí t'estimem.
ens hauries, tu també hauries de donar alguna cosa, va, espavila, espavila. O sigui, aquest espavila en algú pot funcionar. Jo no dic que sigui una recepta, però a dir, va, una mica de brillo, eh? Que tan mal, que tan mal, que això és un rotllo, sempre em dius el mateix. Ja sé que tens mal, això, això i això, és a dir, reconèixer els mals, reconèixer, no minimitzar. Però aleshores potenciar el que no és mal, perquè si no es queden en això. I es queden, i es queden, i es queden, i dale, dale. I la bola es va fent que no vegis. I acabes tu també amb un cap com un timbal. Però és que... És una mica, amb totes les variables que vulgueu, al revés dels infants, però igual. Al revés, però igual. No? És a dir, hi ha una exigència d'atenció que necessiten les persones grans i que cada vegada, ja que ja me'n faig, veig que ho necessitarem més, però que alhora doncs, també s'ha de veure el que som capaços encara de donar, de fer, d'enriquir, de portar. Hi ha un senyor periodista que sempre diu gent gran, gran gent. I d'aquí no el treus. I diu, sí, sí, té raó, un senyor molt vellet, eh? Gent gran, gran gent. D'acord? Sí, senyor. Gran gent, grans persones i tot el que ens poden explicar, enriquir i convidar que ens expliquin alguna cosa també de propositiva. Va, avui no m'expliquis una història, ja me la sé. La història dels teus mals, ja me'l sé. Vols que te'ls digui? Ja no, eh? No cal, ja lo sé jo, ja el sé jo. Doncs va, la part... Esclar, tot això sempre és possible. No. No, no. I ells també tenen això que diem nosaltres, ràbia de perdre facultats. Fa ràbia haver de baixar les escales del metro agafant-te per la barana, perquè si no tens una por, és a dir, sobretot si has caigut un dia. La por a les caigudes també és una por molt, molt recurrent a les persones grans, sobretot si ja les han patit. I s'ha de respectar, però bueno, jo ja baixava de 3 en 3, doncs ara ja no. Però ara n'hi ha uns altres que baixen de 3 en 3. I què farien aquí els meus besavis? Veia rotllo, no? Qui li agradaria tenir besavis encara? A mi no, aquí. És que què em farien? Què? Si estessin bé. Si estessin bé, però com podrien estar bé? Si tindrien 150 anys, uns besavis de gent que en tenim 60 i cobrant pensions i... Esclar, és que dius, això és impensable, no? És impensable des de molts punts de vista, i d'atenció, i de... No dic avis, ja, dic besavis de persones grans, això ja no té... I quanta gent d'aquí sabem els 8 besavis que vam tenir? Noms i cognoms, o només noms? Molt pocs, eh? Dels avis sí, però dels besavis? Molt pocs. Per què? Perquè ens anem empenyent. A mi ja m'empenyen uns nets. A vosaltres no us empeny ningú, però quan sigueu mares, si ho sou, o tietes, us donaran empentes, en el bon sentit, els fills als nebots. I a molts de vosaltres, els fills, que sou la majoria, que no teniu nets, però teniu fills o nebots. És a dir, la generació següent. I quan vivim, en general? Doncs 150 anys. Sí, els que tenim i els que ens recorden. Suma això, això ho deia un metge de cures pal·liatives, el doctor Planas, diu, compteu, vivim els anys que tenim de mitjana, 70-80, entre 70-80 és la mitjana de la vida en un país com el nostre i els de l'entorn, i després les dues generacions que ens tenen presents i que ens recorden. I un cop s'acaben aquestes dues generacions, que passaria amb els besavis. Mireu aquí quin èxit, això del nom dels besavis. És un èxit rotund, perquè és que no hi ha èxit, no hi ha... Eh? I això és la cadena de la vida. Clar que aquí també entraria, parlant de la mort, que n'hem parlat poquet, també el que esperem del més enllà d'aquesta mort. Si és que esperem alguna cosa o no. Això també condiciona el sentit de la vida.
el condiciona en certa manera, no d'una manera absoluta, però el condiciona. I hi ha tres postures, tres grans postures: el no res absolut, el nihilisme, l'agnosticisme, no ho sé, potser sí, potser no, i les creences, que el dir creences no vull dir només en el catolicisme, no, creences budistes, creences cristianes, creences de qualsevol tipus de religió on s'espera un més enllà d'alguna manera. O simplement amb una espiritualitat laica, que és el que propugnava i defensava la doctora Elisabet Kubler-Ross, que ella deia: quan jo mori i no creia en cap religió concreta, em vindran a esperar la meva mare, les persones que jo he estimat, i jo me les trobaré. I jo estaré d'alguna manera en un altre lloc, sense cos, sense... Jo no desapareixo. Però això el senyor Don Miguel de Unamuno l'empipava moltíssim, perquè deia: a mi esto no m'interessa per a nada. A mi lo que m'interessa és seguir viviendo como Don Miguel, con mi pipa, mis zapatillas, mi sillón, como yo ahora. Clar, i això no hi ha manera. No hi ha manera, no hi ha ningú, malgrat el senyor Eduard Ponset digui: no, és que no està demostrat que jo em moriré. Bueno, doncs esperis. Esperis que algú anirà al seu enterrament. Algú dels que l'estan mirant per la tele anirà al seu enterrament. Bueno, jo no sé què més dir-vos, perquè se'ns està acabant el temps. Jo no sabia que tingués tant de rotllo, jo mateixa. Vosaltres heu parlat, però molt poquet. M'hauria agradat que haguéssiu intervingut més. Però, bueno, senyal que hi ha així. I gràcies, sobretot per venir, perquè no és fàcil treballar, venir, escoltar... Tot això no és senzill. Quan un va cansat, estem a mitja setmana, etc. Per tant, s'agraeix molt. Gràcies.